Doncs ara tenim la següent taula de debat relacionada amb el projecte Entrac. Avui l'Àngels Guiteres ens moderarà aquesta taula. L'Àngels Guiteres és de l'associació Líders GES Bisaure. Ripollès GES Bisaure, perdó. No em puc oblidar, el Ripollès és molt important. Ja ho puntualitzaré jo. Exacte, el Ripollès. Ja defensarem territori ara aquí. Exacte, per això estem aquí avui, no? Tal qual. Doncs ella moderarà la taula. La idea és parlar de la planificació en el territori, no? Dels plans de gestió. Haig de disculpar el David Solà, que és l'alcalde de l'Ajuntament de Sant Quirze de Besora, que avui per motius personals no ha pogut ser-hi en la taula de debat, però sí que tenim a la Maria Carme Freixa, a la Carme Melcion i a la Carme Creixents, que l'Àngels ens presentarà. Molt bé, doncs moltes gràcies, comencem la taula. T'agrairé si pots al final deixar un espai per poder fer preguntes del públic. Doncs haureu d'anar ràpid, o sigui, no us enrotlleu gaire. Moltes gràcies, de fet, per convidar-nos en aquest fòrum d'energia sostenible que es fa a Barcelona, però que avui es focalitza en el tema de transició energètica al món rural, que tant ens ocupa totes les que estem avui aquí assentades davant vostra. I dir-vos això, que d'entrada nosaltres, o jo, que vinc del grup d'acció local Líder Ripollès GES Bisaure, som una entitat que gestionem el programa Líder. Veig moltes cares conegudes, a vegades dic, sempre som els mateixos llocs, però bueno, també crec que poder hi ha algú que no ens coneix i com a mínim fer una mica de falca publicitària del que és el grup d'acció local, penso que també està bé per situar-nos una mica en context. Els grups d'acció local Líder som entitats reconegudes per Europa per aterrar aquest programa a l'àmbit rural. Per tant, estem a territori rural, una de les importàncies que crec que tenim molt a favor i potent, perquè al final les necessitats i el que veiem que cal i volem impulsar, les detectem i les patim també alhora. A Catalunya som 11 entitats que estem reconegudes pel Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació per executar aquest programa Líder a les zones rurals catalanes. Els Líder, el projecte, és un projecte de desenvolupament rural, que el que pretén és dinamitzar, impulsar aquestes zones rurals que a vegades els hi falta moltes necessitats que tenim al territori, que a nivell més urbà és com més fàcil de, per exemple, trobar ocupació, trobar feina, i nosaltres a vegades aquestes mancances també les patim. Llavors, a través del Líder tenim dos eixos principals de treball. Un és el d'ajuts per a empreses que volen impulsar una empresa nova o que bé la volen millorar o ampliar, amb l'objectiu també, per tant, d'assentar aquestes empreses que no se'ns deslocalitzin i que creïn ocupació. És un dels eixos que tenim de treball com a Líder, però també tenim una encomana que és de dinamitzar necessitats territorials. I això ho fem a través del que nosaltres en diem projectes de cooperació. Són projectes que principalment treballem amb els grups nostres Líder que tenim repartits per Catalunya, però que també podem treballar a nivell nacional o transnacional, diferents projectes que anem treballant. Les necessitats o la missió que tenim, ja la sabeu, suposo que ja s'han sentit molts cops. Hem de contribuir o ajudar a la transició ecològica i digital justa, hem de combatre el despoblament. Però un del principal que nosaltres també ens focalitzem molt és que hem de fomentar la millora de la qualitat de vida de les persones que vivim i treballem en l'àmbit rural. I intentem, en la bona mesura que podem, fer-ho a través d'aquests projectes que nosaltres impulsem. Com a grups d'acció local impulsem projectes propis. Per exemple, el grup nostre, que estem al Ripollès, la Vall del Ges, Orís i Bisaure, tenim el projecte Enfoc, que d'aquest va néixer el 2011 i en dèiem Energia i Forest, on la Carina, l'Albert que ens ha fet el salt, l'Albert Puigverd d'Arca, que ara ha marxat per un altre tema que tenia ell pendent, van impulsar i van fer néixer des del grup d'acció local Líder on estic jo avui fent de gerència. Però que ja ve de fa molts anys i que per tant ja ho hem estat treballant durant molt de temps. Temes que hem treballat en tema de transició energètica, de gestió forestal, mobilitat sostenible. Aquests diferents eixos hem intentat anar-los treballant també al llarg dels anys i segons les necessitats que hem tingut de cara al que vèiem que feia falta en els nostres àmbits. A nivell general i a nivell de Catalunya hi ha altres projectes de cooperació que avui no entrarem en debat perquè avui estem més focalitzats en aquests temes de transició energètica, però perquè ens conegueu també us convido a entrar a la pàgina web d'Arca, que és Desenvolupament Rural, i allà
trobareu tots els grups d'acció local que tenim a Catalunya i que estem treballant diferents projectes i trobareu tota la informació. Llavors, als grups d'acció local principalment treballem amb aquests fons que en diem fons FEADER, que estan vinculats al LEADER. Però també des d'Arca se'ns empeny a que fem o que treballem multifons. Per això ara, aquest període europeu en el que estem 23-27, estem impulsant projectes com LIFE, aquests projectes amb el que avui us presentarem de l'ANTRAC, o un altre LIFE que tenim que en diem EcoAdapt, que treballem sobre adaptació de canvi climàtic, o amb el que col·laborem, que també presentarem després, el del Renoverty. Entre d'altres, perquè veieu que també la importància de poder treballar diferents àmbits, com abans apuntava l'Enrique Nieto, hi ha diferents fons a nivell europeu i per tant també hem de saber-los trobar, focalitzar i que els puguem fer aterrar a les necessitats que realment treballem o veiem que fan falta. No m'enrotllo més, però almenys la falca publicitària del líder l'havia de fer i us la deixo feta. Ara presentaré el que és el projecte ANTRAC, que no sé si la Carina té el mando i em pot fer els passes. No hi és. Ara sí. Doncs ANTRAC, com ja ho diu el titular, és una planificació energètica en l'àmbit rural, que té com a objectiu empoderar els municipis rurals per a dissenyar de forma col·laborativa plans de transició energètica que siguin justos, sostenibles i adaptats a les necessitats reals de la ciutadania, posant especial atenció als col·lectius més vulnerables. Actualment som 13 socis de territoris europeus treballant conjuntament per desenvolupar una metodologia compartida que pugui tenir impacte més enllà dels projectes pilot que estem treballant actualment. I treballem o participem municipis i entitats de diferents territoris, com us he dit. Hi ha Portugal, Itàlia, Grècia i Catalunya. A Catalunya tenim la participació de 2 municipis pilot que abordem aquest projecte. Un és Gombrèn, que la tenim al Ripollès, i l'altre és Sant Quirze de Besora, que és Osona, que abans la Cristina ha excusat l'alcalde David Solà de Sant Quirze, que volia venir, però per temes personals ja ha estat impossible. També dic que l'alcalde de Gombrèn també se'l va convidar i també per temes personals no ha pogut assistir-hi. Penseu això que també, que són municipis petits amb unes necessitats que a vegades no poden compaginar a tot el que ells desitjarien i voldrien. Per tant, els excuso als dos alhora. I per tant, aquí, amb el projecte pilot que nosaltres ara treballem, ja hem començat a iniciar diferents taules de treball multidisciplinars per promoure el codisseny d'accions dins els plans PAESC. Aquest projecte també té una visió més àmplia, que és generar una metodologia escalable de codisseny que pugui ser aplicable a d'altres territoris rurals de la Mediterrània. Abans la Carme em deia, només amb els municipis que esteu treballant, ara sí, perquè és un projecte pilot, però entendrem que poder ser escalable a tots els que hi vulguin participar. I per tant, ja després d'aquesta presentació, passo a presentar les meves col·legues, que tot dones, també fa molt goig, s'ha de dir, que, ostres, a mi m'agrada que a vegades quan fem segons què veiem només homes, doncs home, que només es vegin dones està superbé. Començo per la que tinc més a prop, que és la Carina Creixans, és la coordinadora de l'Oficina Comarcal de Transició Energètica del Ripollès i la seva tasca és molt pròxima als ajuntaments. Li permet, per tant, tenir una visió realista i concreta de les necessitats i dificultats que afronten els municipis en aquest procés de transició. Seguim amb la Carme Melcion. Carme, saluda. És que no tenen el nom aquí davant. Ja que les presento jo, almenys que i totes comencem amb Car, no? Si no, no podies anar a la taula. Carme, ojo que la liaré parda, però bueno, espero no equivocar-me. És que era una condició per estar aquí, no? Sí, ha de començar per C. Ja puc saltar jo, doncs? No, però ho presentes. Carme Melcion, responsable del programa d'inversió climàtica a la Diputació de Barcelona, que participa activament amb el projecte ANTRAC i que a més ha estat implicada en la redacció dels PAESC. I per tant també ens aportarà la seva visió més estratègica i institucional, però també molt enfocada a la participació ciutadana. I la Carme Freixa, que la tenim de tècnica de l'Ateneu Cooperatiu de les Terres Gironines del Ripollès i que ens aporta una mirada necessària i sovint poc visibilitzada, que és la dimensió social i comunitària en el codisseny de polítiques energètiques i també públiques. Per tant, jo ara ja començo a fer una bateria de preguntes que espero que m'aneu responent amb un timing curt, perquè tenim temps limitat,
Començaré per tu, Carina, però vull dir que encara que la faci jo amb una, em dirigeixi amb una, podeu aportar el que cregueu oportú. Des del teu punt de vista, va, Carina, quin és el teu rol envers la planificació energètica dels ajuntaments rurals? Com t'hi veus? Com m'hi veig? A veure, nosaltres, jo parlo de jo, però també parlo dels meus 3 companys que tinc més a l'oficina. El nostre rol és, en primer lloc, un rol d'observatori, perquè no pots fer una planificació sense tenir un seguit de dades obtingudes de com està funcionant el territori. Nosaltres fa molts anys que estem portant la comptabilitat energètica dels diferents ajuntaments de la comarca i també amb el temps hem anat agafant altres tipus de dades. També tenim dades ara actualment de com estan arribant els fons Next Generation de les subvencions a la comarca, els autoconsums que hi ha, tant compartits com individuals. Anem tinguent dades i amb això podem anar veient com està avançant la transició a la comarca. I per l'altre cantó, amb més tema de planificació, treballem activament de 2 maneres. Una d'elles és amb el Plàter, un dels tècnics de les OCTs de l'ICAEN el tenim ubicat a l'oficina, és el Martí, i ell és el que està treballant activament amb el tema del Plàter. Que també el tenim regidor. També, sí, està a l'Ajuntament de Gombrèn. Per tant, també tot intentem, entre tots... Tot lligar-ho. I per altre cantó, com a oficina treballem amb els PAES, que són una eina molt potent de planificació territorial, però creiem que hem d'anar una miqueta més enllà i com a oficina hem impulsat, que ara està en fase d'aprovació política, una estratègia comarcal en àmbit energètic, però no només en temes de mitigació, sinó també en temes d'adaptació al canvi climàtic. Intentem que sigui una estratègia al màxim de transversal possible, no només amb aquells temes típics d'energia, sinó també intentem implicar-hi temes de residus, agricultura, i altres temes que poder són economia circular, que poder són oblidats i també tenir aquest punt de vista una mica social que també se'ns oblida a tots. Molt bé. Voleu afegir alguna coseta? No, nosaltres com a Diputació sempre, com que som coordinadors del pacte des dels inicis, dels temps del pacte, sí, no, clar, nosaltres el que hem fet sempre és donar suport als ens locals perquè puguin redactar els plans, després també perquè puguin difondre, comunicar, etc., a la ciutadania i temes de formació, capacitació també dels ens locals i sobretot també després a la part d'execució. Penseu que el Pacte de les Alcaldies, que és la iniciativa d'on emanen els PAES, que són els Plans d'Acció d'Energia Sostenible i el Clima, per qui no ho conegui, doncs aquesta iniciativa va néixer el 2008. Això vol dir que ja fa molts anys. Per tant, hi ha molts municipis que tenen plans, recontraplans i plans refets 2 o 3 vegades. El que toca és actuar, sobretot, o intentar actuar. Per això també des de Diputació s'ha anat impulsant per diferents vies, des de redacció de projectes executius. Els nostres suports tècnics serveixen perquè els ajuntaments tinguin allò que ha sortit una acció que és genèrica. S'han d'impulsar fotovoltaiques en els equipaments municipals. Doncs he de tenir un projecte executiu, doncs puguin redactar el projecte executiu i un cop tenen el projecte executiu, ara, darrerament, hem tingut fons per poder que els ajuntaments puguin executar. O sigui, diguéssim, intentem abordar totes les potes. Però bueno, ara he tornat a caure en la trampa de la fotovoltaica, per dir-ho d'alguna manera, però no només fotovoltaica, Vull dir que també es fan altres coses. I aquest és el rol que tenim, intentar impulsar. I ara, bueno, és veure una mica el que sí que aquests plans... Clar, això emana de la Unió Europea i és una cosa que ja anirem comentant, que és una planificació. Clar, hi ha unes directrius i unes coses, però a vegades no acaben d'encaixar amb el que és la realitat. Llavors costa molt que tinguin coses molt bones, el fet que sigui numèric, que tu puguis agadir, perquè els objectius, perquè siguin vàlids, han de ser un número que arribis amb un termini, una fita, i llavors pots valorar si vas bé o malament. I a l'àmbit rural aquesta dificultat encara potser s'agreuja, no? Bé, però aquest número com el configures, no? És a dir, què hi entres i què no hi entres. Hi entres coses que l'Ajuntament no té competències, llavors per què t'has de comprometre amb una cosa a la qual tu no tens competències? Com ho faràs? Bueno, aquest és el dubte. Perfecte. I vols afegir res, Carme? Bueno, jo voldria dir que potser jo vinc des d'una vessant diferent, diguem. Des de l'Ateneu Terres Gironines i des dels Ateneus Cooperatius, que a nivell de Catalunya som 14, nosaltres representaríem la part de la ciutadania i la part de les iniciatives comunitàries. Nosaltres no treballem directament amb ajuntaments, però sí que el nostre objectiu és la transformació
social i la transició ecosocial. Llavors, el que volem és empoderar a la gent a fer projectes col·lectius i comunitaris per l'autogestió i per ser capaços doncs, de fer aquesta transició de model, perquè en el fons això sí que hem coincidit, em sembla tots, que d'aquesta manera que s'està fent no és la manera que s'han de fer ni les renovables ni el futur que ens espera, perquè realment dins d'aquest model o ho canviem o no serem capaços de continuar endavant. Molt bé. Segona pregunta, vinga. Per què considereu que és important la creació de taules de treball transversals quan parlem de planificació estratègica? Això que estem fent amb el projecte ENTRAC, Són interessants? Aporten o no us aporten? Com les heu vistes? Perquè en aquestes taules hi heu participat totes tres. Jo penso que és interessant, perquè tu com a punt de vista de tècnic, tu tens el punt de vista de l'oficina, no? Tu tens molt clars uns objectius, cap on hauríem d'anar, però realment la ciutadania, les entitats, les empreses del territori tenen un altre punt de vista. I sentar-nos tots de forma col·lectiva per poder codissenyar i poder crear aquestes noves polítiques és molt enriquidor. És que totes aquestes taules, al final, com que hi participen tècnics i persones que venen d'àmbits diferents, el que et permet és veure, o sigui, pots pensar coses que poden ser, això segur que funciona, i algú altre ho ha provat i diu, no funciona, doncs oblida-ho. Doncs vol dir que et permeten reformular les coses o reconsiderar-les o replantejar-les, redissenyar si convé els plans. Potser són massa farragosos, potser s'haurien de fer més simplificats, s'hauria de fer alguna cosa més dinàmica, com ho hem de fer? Bueno, totes aquestes coses és el que et permet, clar, quan parles amb els alcaldes directament, que són al final, o sigui, el pla ha de ser una eina per ells. Per tant, si els alcaldes al final aquell pla no els hi serveix com a eina, doncs has de veure per què no els hi serveix i què els hi serviria. No? Per tant, perquè funcioni, doncs bé, està bé per intercanviar això. No, jo crec que és bastant imprescindible, perquè ens trobem que moltes vegades les planificacions i les polítiques es dissenyen, des del món rural ho tenim molt clar que des d'un despatx molt allunyat i normalment urbà, però ens oblidem una mica de posar-nos en el lloc de la gent que després rebran aquestes polítiques i fins i tot al moment de planificar hi ha d'intervenir molt més la gent i aquesta és una vessant que cada vegada s'intenta, però l'altra cosa que ens falta és que segurament la gent no estem molt preparats per participar. Que de fet era la pregunta que ni acostumats ni massa preparats a fer-ho. Que us volia fer ara, perquè la teníem preparada com es pot superar aquestes barreres tècniques o de coneixement perquè dificulten a vegades en aquesta implicació de la ciutadania. Perquè a nivell tècnic sí que normalment ja hi som, que a vegades ho he dit, sembla que ens veiem tots a tot arreu, sempre som els mateixos, però la implicació de les persones que tenim a territori ens costa que ho vegin com factible. Jo crec que no és només a territori, perquè segurament passa a tot arreu i a vegades més acusat en llocs molt més grans també. A nivell petit potser és molt més fàcil de fer-ho, però no hi estem avasats. I després també hi ha una cosa, que se'ns demani. Són planificacions estratègiques i generals i la gent no està per anar pensant coses estratègiques i generals. Siguem clars. És a dir, anem a pensar la planificació energètica del municipi. No vindrà ningú. No. Perquè ara la gent li costa entendre això. És a dir, si tu dius anem a parlar dels residus, la gent igual sí que et ve perquè, ostres, jo no vull el contenidor davant de casa meva, que és el primer que et diran 4, els altres no. O jo no vull baixar la brossa així o així. Per què? Perquè és una cosa concreta, que entenen, que dius, vale, això ja sé com m'afecta el dia a dia, però jo anar a pensar una planificació genèrica que parlaré des de la mobilitat, la renovació dels edificis, que la gent dirà, bueno, jo no tinc pasta, jo no penso fer-ho, per tant, a mi què m'expliquen? La instal·lació de fotovoltaiques, la instal·lació d'eòlica, que si, no sé què, al final, dius, bueno, és que tinc prou feina. Per tant, és molt difícil. Mobilitat, mira, jo no puc tenir un bus aquí que em porti a l'hora que jo vull, agafaré el cotxe i aniré. Clar, què em solucionaran? Doncs això és el que passa. Llavors, estem intentant fer participar la gent en processos de coses que són molt genèrics, que són molt... I que llavors els costa d'entendre. I que estan allà i diuen, no, jo el que vull saber és, a veure, tinc uns contenidors allà, cada dia el camió em passa a les 4 del matí i em desperta, saps? O em posaràs un bus a tal hora o un cotxe compartit.
concretar, poder O la més... meva filla ha d'anar l'objectiu. a l'institut del poble de més enllà, a veure com ho arreglem, això. Saps? Vull dir que aquest tipus de coses sí, però si tu parles, jo què sé, la mobilitat de la gent per anar als centres de treball o als centres d'estudis, no? Si és una cosa molt concreta, potser sí que et vindrà la població afectada i amb propostes o amb idees, però si parles de tot, no acaba de venir ningú. Sí, sí. Vull dir, costa molt més. Bueno, és la percepció que tinc jo, eh? Sí, no, De- Nosaltres crec la mateixa, que- tenim jo la crec que mateixa. sí, Sí, exactament la mateixa. No hi afegiré res. Molt bé, Sí, sí, doncs farem sí, altres sí. preguntes perquè si ja està tot dit. Dels grans reptes que afrontem avui en dia a l'entorn rural en matèria de planificació energètica, quin destacaríeu i per què? La mobilitat. És que hem vingut en bus i ho hem dit. Sí. Bueno, la mobilitat a l'àmbit La rural mobilitat. és un gran repte. Clar, és a dir, nosaltres, particularment, nosaltres venim del Ripollès, tenim 4 busos per baixar a Barcelona al llarg del dia. Si agafes el cotxe i te'n vas a Vic, en tens un cada quart d'hora. Clar, què fas? Agafes el cotxe i te'n vas a Vic. Fas servir el cotxe igualment. I un dos el fas en bus. Ja som una mica sostenibles. Clar, la Renfe no ens ho plantegem, és l'R3. No. Bueno, perdona, l'R3 és el que agafo jo. Sí, no, però clar, és un desastre. És a dir, intenta arribar fins allà dalt. Agafa la Ripoll. Sí, no, És que són Ripoll ni 2 menys. hores mínim. Fins a És que- Ripoll, és clar, és que- Només tenim una horrorós. mitjana de 30 minuts de retard. Clar, llavors ja no t'ho Que raro, planteges. que raro. No t'ho planteges. Llavors, la mobilitat, això d'aquí, per anar a ciutat, però per moure't entre municipis, per anar de Gombrèn a 7 cases, no tens un transport públic, perquè és que no és... Vehicles compartits ni comencen a anar a haver-n'hi, però la gent tampoc en té un coneixement. No. Llavors cal una I la planificació. cultura, la que cultura, tenim, ens falta que la perquè cultura i el també això del coneixement. compartir ens costa una miqueta en Correcte, general, i el tema de la mobilitat a zones urbanes, rurals, tenim municipis molt disgregats que la gent, el que deia abans la Maria, un adult, un cotxe. És així, és Tal el que tenim, perquè has de portar els nens al col·le, perquè te n'has d'anar al metge, perquè has d'anar a comprar al poble del costat, perquè al teu poble no tens el súper, el que sigui, necessites la mobilitat i és un repte molt important perquè és un percentatge molt alt de les emissions i del consum energètic que tenim als municipis actualment i quan tu et plantes a fer un PAES, i ara actualment els PAES, has de reduir un 80% de les emissions en vehicles. Això és impossible. És impossible. Tu no pots anar al municipi d'Ugassa i dir-los que has de canviar el 80% dels vehicles de la gent del poble. Bueno, doncs paga-m'ho i ho faré, no? Però clar, és a dir, no pots obligar la gent a canviar-se el vehicle a elèctric. I no estem preparats ara mateix. No, per mi també, la mobilitat, però clar, jo no decidia la mobilitat sola. És a dir, la mobilitat va vinculada a altres coses. Per què ens movem? Doncs perquè els serveis estan on estan o de quina manera. Es poden fer més coses online o no? Perquè igual, però llavors això vol dir millor connectivitat. També. Clar, això és l'altre. Vol dir que una millor connectivitat digital també et pot fer que puguis fer més coses online i redueixis una petita part, però mira, una miqueta pots reduir de mobilitat, però clar, has de tenir, o sigui, va tot molt vinculat. Després, quan estem parlant de mobilitat, què passa? Fins a l'ESO sí que hi ha els autobusos comarcals, no? Perquè és ensenyament obligatori, però a la que s'acaba l'ensenyament obligatori ja no hi ha busos que valguin. No. Per tant, però clar, la gent surt de l'ESO i no, ja està, no. La gent surt de l'ESO i segueix estudiant, ja siguin cicles, ja siguin batxillerat. Per tant, què passa amb aquests? Que 16 anys moto, han d'anar amb els cotxes dels pares amunt i avall. Per tant, aquí vol dir que la mobilitat, la gent es mou per fer coses i per tant s'ha de veure com es pot fer, o si es poden acostar les coses perquè no hi hagi tanta mobilitat, que també és una de les solucions, no és només com em moc, sinó com puc aconseguir que la gent es mogui menys. Potser no volen moure's menys, però ja. Vull dir que per això és una cosa que la mobilitat va més vinculada no només a mobilitat com un bolet sol, sinó també a com planifiques usos, com planifiques el territori amb altres coses. No és només mobilitat sola. On estan els centres de treball, on es posen els polígons, de quina manera, com es distribueixen, tot això afecta a la mobilitat posterior. Per tant, també és un gran hàndicap. va tot lligat, no és només canviem els cotxes. Tu, Carme, tens alguna cosa a dir en tema més social, poder? Clar, la mobilitat és un tema important, sobretot en els nostres territoris, però potser les solucions no han de ser necessàriament públiques, vull dir, poden haver-hi solucions d'autoorganització. Per exemple, a Vallfogona sí que a través d'una entitat
es fa com una mena de cotxe compartit, que vol dir que si algú s'ha de moure a través d'un WhatsApp de voluntaris, acabem movent a la gent. És veritat que només ho fan servir les persones que no tenen carnet. És així, perquè la resta acabem tenint cotxe tots, per força, perquè ens hem de moure a hores diferents, perquè volem anar a diferents llocs. Per tant, és com molt complicat el tema de la mobilitat, però sí que hi poden haver solucions comunitàries que ja hi havien estat de tota la vida. Al final t'acabes posant d'acord amb el veí. L'altre repte que jo crec que la transició energètica també té en els nostres territoris i que se n'ha parlat una mica amb el tema fotovoltaic és que no acabem sacrificant territori que ens pot servir per fer aliments per fer plaques. Realment, vull dir que amb això sí que hem de ser bastant curosos també a l'hora de pensar que hem de ser sobirans amb l'alimentació també. També. No només energèticament. I per tant no anem amb una cosa, acabem fent mal a l'altra. Però les realitats de l'entorn rural necessiten solucions que moltes vegades des de l'entorn rural som capaços de trobar-hi solucions adaptades, més que no pas massa imposades. I hem de ser capaços una mica d'autoorganitzar-nos per fer-ho a nivell de les persones que vivim, perquè dependre només de les administracions públiques per les solucions, jo crec que en aquest moment ja estem en situacions com una mica de col·lapse i de que no sempre s'aconsegueix el que necessitem. Llavors ens hem d'autoorganitzar. Sí, totalment d'acord. Tornant al PAES, creieu que el PAES vigent recullen prou aquesta perspectiva social i participativa que ara comentàvem i que exposàvem? Bueno, una mica el que dèiem, que costa molt que la gent s'ho senti seu i que s'impliqui, poder perquè no hi ha coses massa concretes. No poder o no s'ha comunicat prou bé a la ciutadania? Jo crec que és un tema del tipus de planificació que és. És a dir, les planificacions estratègiques i globals i genèriques apel·len poc a que la gent intervingui, perquè t'ho sents molt lluny. I a més, a veure, ara en un altre àmbit, no? Però vosaltres participaríeu, i com participaríeu si us diuen anem a fer un pla sanitari? Vinga, anem a fer participació ciutadana, així, pla sanitari en general, què faríeu? Aniríeu? Perquè l'energia, mira, com que és una cosa que més o menys els que estem aquí, no? Pues, sí, jo hi aniria. Sí, jo li dic als meus amics que treballen amb altres coses, diran, no, jo què sé, què diré d'això, perquè és molt genèric. I si et diuen pla sanitari, què? Miràs i què diràs? No, jo vull que al meu cap em facin les radiografies i m'ho facin tot i no m'hagi de desplaçar enlloc. Sí. És el que direm, perquè és el que ens va bé a nosaltres. Però potser no és l'adequat, no? Llavors, és el tipus de planificació potser no es correspon al que tocaria. És a dir, a la gent se l'ha d'apel·lar per coses concretes que es puguin estar més a l'abast, perquè és que si no, clar, polítiques generals de mobilitat al territori, bueno, doncs no sé, la solució passa al revés, és a dir, potser has d'apel·lar a la gent a veure quins problemes tenen per desgranar a partir d'aquests problemes quines possibles solucions hi ha, però anar al revés no acaba de funcionar. I és el que està passant. Aquí també hi afegiria el tema de com, almenys a província de Girona, a Barcelona no sé si funciona de la mateixa manera, tal com s'han redactat els últims PAES, és a dir, no s'ha fet per municipi, sinó que s'ha fet per unitat de paisatge, que fins i tot s'han fragmentat comarques i s'han ajuntat entre elles, i el que t'estan fent és una bateria de propostes homogènies, que ara la posem cap aquí, la posem allà, i llavors ho adequem una mica, no? Per estalviar els recursos, fer una miqueta més barat, però clar, no acabes aterrant a la realitat d'aquell municipi. Aquell municipi li acaba arribant una llista, que són les llistes de les accions que van a participació ciutadana, de si estic d'acord o no hi estic d'acord, o si aquí afegiria una tona més o una tona menys de CO2. I acaben sent uns documents que és que ja els tècnics ens acaben interpel·lant bastant poc, perquè dius, els ajuntaments no els entenen directament, i a la ciutadania no saben ni que existeixen. Hem de ser realistes que els PAES ara mateix són uns documents que serveixen per demanar subvencions. Llavors, sí, no? I que caldria replantejar... A nivell municipal, sí. Sí, és que tu en els ajuntaments, almenys els del Ripollès, en lloc de dir, tu els dius el pla, hi ha uns ajuts de Diputació de Girona que es diuen el pla a l'acció. Els ajuntaments són els ajuts del PAES, i són coses diferents, però és aquesta la realitat, no? Llavors, poder el que hauríem de fer és, quan ens replantegem ara fer els informes de seguiment o els propers plans estratègics que s'hagin de fer a nivell de territori,
doncs fer-ho com deia la Carme, de baix cap a dalt, és a dir, Mira, sentar la gent... ja t'estàs avançant a Ai, l'última perdó. pregunta que tenia preparada, Perdó. però no, que ja va bé, Feu perquè el llaço. és aquest el debat. És a dir, finalment com podem aconseguir això, no? Que el PAES no sigui només un document tècnic, sinó una eina realment viva, compartida i útil pels municipis i la ciutadania. Ja seria l'hòstia, que avui ens diguéssiu una solució màgica, que suposo que és molt és que hi ha, complicat. hi ha diferents molt coses. difícil, és Un molt complicat, és l'àmbit d'acció, és a dir, com que això emana del pacte de les alcaldies, hi ha uns compromisos i uns sectors implicats. Sí. Per tant, des del moment que tu dins tens que el sector transport t'apela com a ajuntament i tu, com a municipi, dius, és que jo, la mobilitat del meu municipi cap a fora, no puc controlar res. Jo no puc posar un bus com a municipi, jo no puc posar... Per tant, des d'aquest moment t'estàs comprometent a una cosa per reduir les emissions en un sector en el qual tu no hi pots fer. Això ja t'allunya del pla directament, però clar, això està posat allà i ho has de fer. Per tant, aquí hi ha una cosa que és dir, perquè no s'identifiquin exactament quines són les competències municipals i que realment el pacte incideixi sobre aquelles competències que té el municipi. Perquè si no, clar, llavors la gent ja veu bueno, que s'han compromès a reduir això, però bueno, és que, Ja és com, ja veurem no passa com ho res. fan. Per tant, jo per què he d'anar a dir res d'una cosa que ja sé que és general? Això és el primer. Per tant, que l'àmbit sigui realment en les competències del municipi. Els municipis de 5.000 habitants tenen les competències, els de 20.000 unes altres, els de 50.000 unes altres, els més grossos unes altres. Per tant, és lògic, no?, que bueno, els que tenen l'obligació de tenir transport públic poden incidir sobre unes coses. Els que no tenen aquesta obligació, bueno, serà perquè són municipis més petits i potser no cal. Per tant, tindran altres coses. Vull dir, tots tenen enllumenat, val? Tots tindran accions d'enllumenat. Però de mobilitat, les competències són molt reduïdes, però tu estàs comprometent aquell ajuntament a reduir les emissions associades a la mobilitat i aquell ajuntament, clar, si no té escola, si no té institut, si no té cap, només per aquests serveis bàsics, la seva població ja s'ha de desplaçar amb cotxe amunt i avall. Per tant, què farà? Demanarà que li posin un cap, una escola, un institut i així? No, clar, no té sentit, això no es pot fer. Per tant, aquí hi ha el primer error. El primer és una cosa estructural del propi document, que això ja falla i fa que no te'l sentis teu, perquè clar, hi ha una sèrie d'accions allà de farciment, una mica, per arribar a la reducció d'emissions que t'ho impedeixen. Que per altra banda tenen coses bones els PAES, perquè moltes planificacions anteriors tot eren objectius sense números, sense fites, tot molt genèric. Anem a millorar la gestió de residus. I què vol dir millorar la gestió de residus? Que poso un contenidor més a la cantonada i ja l'he millorat. Home, no era això, no? El fet que et posin un número i una fita t'obliga, no? I t'obliga a fer coses per assolir aquella fita. I tens una manera de reportar i de dir, ostres, vaig bé o no vaig malament. Però clar, com que aquell número incorpores coses sobre les que tu no tens cap poder d'acció, ja et desmantela el projecte. Sí. Això és el primer. Clar, si ja el propi Ajuntament se'l pot sentir allunyat per això, imagina't ja la ciutadania que ja li ve com més de rebot. Per tant, les solucions passarien, per acotar els plans a la realitat de cada municipi i a les competències que tenen realment. Per tant, potser menys accions, menys propostes. És que igual en fer 10 propostes ja en tindries prou. I a més pels terminis. Estem parlant de plans a terminis molt llargs, que clar, quan la gent veu una cosa a 10 anys vista, ja tothom diu, bueno... Ja bufa. Diguem, a veure, R3, desdoblament, què? Com estem? No sé, jo Doncs clar, a quants anys vista? No s'ho creu ningú? No. Clar, i que això interpel·la a la ciutadania, però no. Per tant, una cosa tan llarg termini costa moltíssim de veure, de visualitzar, penses que et prendran pel pitu del sereno. Jo estic parlant molt planerament, però és una mica la percepció. Per tant, si tu dius no, els plans, més que plans, tinguem un recompte d'emissions sobre les quals l'Ajuntament pot fer feina, comencem a planificar i dir, quines són les accions prioritàries per tirar endavant i posar-ho amb anys curts, de 4 a 5 anys, una cosa acotada que diguis, aquestes 10 accions les portem a terme. Llavors sí que pots anar a accions més concretes, però clar, si n'has de plantejar 40 o 50, doncs
allí com surt de poc tot. assumibles. I si fas 10 accions concretes, potser sí que et vindrà gent. Més fàcil. Sí, sí. O menys, per municipis molt petits tampoc no... Llavors, no perquè ens dius, hem de posar tanta. aquestes són, anem a escollir les 10 accions que volem tirar endavant com a poble per fer la transició energètica. Són 10, no seran més. Anem a buscar-les. Quines voleu? Què anem a fer? Potser és més fàcil que et vingui algú. No et dic que vinguin, però Ja. potser és una mica més Els fàcil. alcaldes com els veus, Carina? Motivats, implicats? Estic inventant. Sí, n'hi ha que sí. Sempre hi ha els alcaldes més motivats. La Carme havia estat una d'elles. Sí, sí. I Vallfogona va ser el primer ajuntament que va participar de l'Agència d'Energia. I Sí. hi ha sempre molt motivats, d'altres que van més a remolc, d'altres que estan allà. Però és a dir, hem de pensar que en la majoria de municipis rurals són municipis molt petits i que l'alcalde és una persona voluntària, amb un sou ínfim, que està allà per amor a la ciutadania i al seu poble i que no té per què tenir coneixements de tot. Ja està. I llavors, per això, i que a més tenen els recursos que tenen i els serveis tècnics que tenen. Llavors, el paper de les agències, oficines tècniques, ja siguin d'energia, ja siguin de l'àmbit que siguin, jo crec que són bàsiques i fonamentals per poder-los donar un suport i poder-los acompanyar, els papers de consells comarcals, en el nostre cas som una oficina excepcional perquè no pengem de consell comarcal, però consells comarcals, diputacions, per poder fer aquests acompanyaments en aquests ajuntaments. Amb aquests acompanyaments, un cop t'hi asseus i un cop hi parles, veus que canvien molt els seus punts de vista. Per tant, està molt bé l'acompanyament, no? Per tant, jo crec que els hi fa molt falta. important el que dèiem, la creació d'aquestes agències. Energia és un tema que fa por. Sí, sí. I és un tema que la gent en general no en coneix res. I si la gent s'atabala per mirar una factura elèctrica, no els hi parlis per depèn de quines coses. Llavors, si tu aquesta persona que està a l'Ajuntament l'acostes amb un llenguatge tècnic però més planer i li promous i li ajudes a impulsar, depèn de quines accions, poder s'anima i a la comarca, doncs mira, amb les OTs de Diputació s'han començat a moure comunitats, ja no són ben bé comunitats, són autoconsums compartits en ciutadania, però se n'estan movent bastants i amb un ritme bastant ràpid, no? Ciutadanes en tenim dues, tenim 2 municipis motivats, però la resta estan sortint aquestes iniciatives, no? Però perquè hi ha aquest suport, jo crec que sense el suport que prestem des de l'oficina això no hi seria actualment. No, totalment d'acord. Sí, perquè llavors moltes polítiques no són massa coherents. Vull dir, per exemple, a Vallfogona s'ha fet l'ampliació de l'escola. Allà podria haver hagut plaques. Correcte. No. Moltes vegades hi ha una descoordinació d'aquestes línies. Es treballa sobre un projecte, però no acabes aplicant els mateixos criteris a tot. Les escoles és un altre tema. Un altre meló. L'escola qui l'ha fabricat, qui l'ha construït? El Departament d'Ensenyament? No, allà l'ha construït l'Ajuntament. Vale. L'ha hagut de construir, sí. Per tant, faltaria una mica aquesta coherència potser no tant accions expresses, sinó una mica de coherència amb totes les que fas, a vegades, però que tinguessis eines. I clar, l'altra cosa és el finançament municipal. Si això no se solventa, també estem sempre plorant per reivindicar recursos que la nostra capacitat, ara ja parlo com a ajuntament petit, no tenim capacitat de crear moltes vegades aquests recursos. Llavors, sempre has d'anar a demanar als altres que t'hi ajudin. Per això la importància d'aquestes agències, no? Però el tema del finançament també és això, amb qualsevol projecte una miqueta gros, cas de Gombrèn, s'intenta fer un autoconsum compartit, se li dona la subvenció de la Diputació de Girona, els arriben 30.000 euros per poder posar plaques dalt d'una teulada i compartir-ho amb els seus veïns, i es va a veure Endesa i Endesa diu sí, m'està molt bé, però al punt de connexió 30.000 euros més. Un municipi que té un pressupost anual de 300.000 euros. Doncs el projecte fa aigües. S'està intentant solucionar, les plaques hi són però no s'ha pogut connectar. I estem allà. Per què? Si no hauríem perdut l'ajuda de 30.000 euros. No la podem perdre, aquesta ajuda. Llavors, és el problema del finançament i de que et posen les coses difícils i que llavors aquests diners d'on te'ls treus, no? Perquè aquí hi ha un tema que és el que hem dit abans de les xarxes, que és clau. Vull dir que això no... Si us sembla, obrim si algú de la sala vol fer alguna pregunta, perquè jo ja les que volia fer ja us les he fet. Sembla que sí que n'hi ha una, Hola. Què tal? Jo volia preguntar des de l'enfoc de la planificació energètica, com s'aborda el sector productiu en l'àmbit rural, que és molt dependent de combustibles fòssils, tot el que és el sector primari. I clar, suposo que
des de lo que són els governs locals hi ha una limitació, no?, a l'hora de competències, però diguéssim, si hi ha algun marge d'acció. A veure, els plans d'acció d'energia sostenible i el clima que van vinculats al pacte de les alcaldies, normalment el sector primari i el sector secundari no els incorporem. D'acord? Pot ser que hi ha algun ajuntament que ho vulgui fer així. El problema que hi ha és el mateix, però és igual, podria ser aquest sector com podria ser el sector terciari, d'acord? Com un ens local pot incidir en un privat? Doncs bàsicament moltes vegades les solucions venen d'incentius fiscals, però és un ajuntament com incideix, per això et dic que és molt important que aquesta planificació tingui en compte les competències reals. Perquè un ajuntament petit com pot ajudar en el seu sector primari a reduir els combustibles fòssils? Doncs com no sigui, doncs jo t'ajudo a que tu demanis ajudes, no t'ajudo a tramitar els ajuts perquè canvis el tipus de vehicle, perquè no tenen el pressupost per subvencionar-te un canvi, per exemple. No? El que sí que poden dir, llavors aquí sí que a vegades nosaltres quan fem els plans sí que, sobretot en zones on no hi ha agències locals d'energia, sí que els diem que potser en municipis petits el que seria interessant és que es demanin al seu Consell Comarcal que es creï una agència local d'energia perquè aquesta pugui donar aquest suport tècnic i pugui ajudar a tramitar subvencions, pugui ajudar a fer aquestes coses, perquè un ajuntament petit no té ni els mitjans tècnics. Si prou feines poden tramitar les seves ajudes, com t'ajudaran a tramitar la teva? Saps? Vull dir, tu pots plantejar la solució, però és que després no té els mitjans per fer-ho, l'Ajuntament. Llavors és com ho fas? Ho penjo a la web i que han sortit aquestes ajudes. És que quan entres allà et mors, saps? Vull dir, per tant, necessites que hi hagi el que necessiten els ajuntaments petits, doncs un equip tècnic que els doni recolzament per executar les accions. Algunes necessiten inversió, d'altres no tanta, però que sempre es necessita és que hi hagi algú que hi estigui a sobre. I si no tens aquest algú que ja està a sobre, doncs no funcionarà això. Si tens un alcalde hipermotivat o un regidor hipermotivat, què passa? Que aquests són gent que acaben fent de tècnic. Però no és la seva funció, en realitat. No sé si hi ha més preguntes a la sala. Tan contundent. Sí, està encès. Una referència territorial que ha sortit en la taula anterior i que just ara n'estàveu parlant és la comarca, el Consell Comarcal com a organisme supramunicipal per intentar suplir o ajudar o auxiliar en aquestes mancances que la majoria dels municipis de Catalunya tenen, aquestes mancances tècniques, logístiques, de coneixement, de preparació per ajudar en el desplegament de la transició energètica en els pobles i tot això que suposa. Hi ha des de fa un parell d'anys la creació de les OCTEs, que també han sortit referides abans, aquestes oficines comarcals, que tindrien o haurien de tenir un paper fonamental en totes les dimensions de la transició energètica, des de la gestió de subvencions, a la planificació territorial, ara que arribi el plàter, quan arribi el plàter i faci les adjudicacions comarcals, a veure com s'ho fan per fer el repartiment dintre de la comarca de la capacitat que s'ha de generar, també que portin tot el tema del diàleg social, de la resposta als anhels, als dubtes, etc. La pregunta és si en realitat, si vosaltres, de la vostra experiència, creieu en la utilitat, en el paper protagònic que hauria de tenir aquestes oficines comarcals de transició energètica, número 1, i si la resposta és positiva, si vosaltres creieu que aquestes OCTEs a dia d'avui, amb un pressupost de 75.000 euros a 2 anys, serveixen d'alguna cosa o són una mera concessió estètica. Perdoneu-me l'exageració, però en realitat sí també és una qüestió de quartos que les OCTEs puguin complir la seva funció. No, és que les OCTEs són una persona per comarca, és un tècnic. I tu ara m'estàs donant una sèrie de tasques que amb un sol tècnic no fas. Per tant, aquest tècnic pot fer una part d'aquestes tasques i farà el que pugui. No? Sí, I dependrà, perquè no és el mateix el Moianès, que té uns municipis, que el Berguedà, que en té uns altres, que en té més, i totes les comarques en tenen un, i per exemple el Garraf són 6 municipis, però el Vallès són bastants més. I també dependrà del grau maduratiu que està a la comarca, és a dir, nosaltres tenim un tècnic de l'ICAEN que ens ha vingut al territori
i tenia un territori mitjanament madur, com podia ser Osona, podia ser Maresme i altres comarques que ja tenien un bagatge en temes energètics, que tenien unes dades sobre la taula, i ha pogut començar a treballar, que aquells que han aterrat en una comarca, que allò era el desert, i que és un, hola, què fai? Doncs ja tens residus, saps què vull dir? Llavors, cada s'estan formant i jo crec que és una figura que és molt interessant, a més perquè aterren des de l'ICAEN de forma organitzada tot el territori, que poder això amb temes d'herència d'energia en el seu moment hauria hagut de passar també, no? Per poder fer un desplegament d'aquesta xarxa. I és una figura que pot ser molt important en el territori, però que ara mateix jo personalment, i tenim en Martillà, i fa molta feina i treballa molt, però que penso que ara mateix en molts llocs és anecdòtica. La tenen allà. Jo personalment. També depèn molt del funcionament de cada Consell Comarcal. És a dir, no tots els Consells Comarcals funcionen de la mateixa manera ni tenen la mateixa relació amb els seus municipis. És a dir, clar, cada territori s'organitza una mica a la seva manera. I alguns, per exemple, prioritzen uns temes respecte d'uns altres. Igual, pel que fa a energia, pensem, ui, allò és un desert, però igual és que hi ha un altre tema que són molt forts, però com que no és l'àmbit que jo treballo, no ho conec. Vull dir, clar, que això tampoc no... Perquè cada comarca sap quines són les seves prioritats. Vull dir, al final el Consell Comarcal són els consells d'alcaldes i són els alcaldes els que més o menys, no? També van, al final són els municipis mateixos qui acaben definint les prioritats d'acció també, en el fons. Però clar, tu has dit un mogollon de tasques i dius, i clar, i més que n'hi hauria d'haver, però clar, tu imagina't, una sola persona fent tot això, i no per un municipi, no. Per quants? Per una mitjana de 20, 30 municipis? Sí, el home, Ripollès és petit. necessites unes quantes persones per fer això. Bé, doncs jo crec que ho hem de deixar aquí perquè si no deixarem pas a la Exacte. següent taula i per tant donar-vos les gràcies a les Carmes i a la Carina per la presència i per les aportacions.